Els nostres fills han participat en uns casals esportius durant una setmana i la veritat és que amb total normalitat, tant a l'entrada com a la sortida, hi ha hagut, hem pogut veure que hi havia unes mesures de control molt estrictes i una aparença de la situació molt ben portada. Durant el transcurs de les activitats, pel que ens han explicat ells, s'ho han passat molt bé, evidentment, han estat en contacte amb amics, han respectat a l'hora de fer grups d'activitats les coneixences dels nanos que hi anaven, i si de cas l'única cosa que ens han explicat que ha afectat els dispositius de la pandèmia és el fet que quan han hagut de fer activitats col·lectives barrejades no les han pogut fer. Per tant, si han hagut de fer algun torneig de futbol o d'algun esport, doncs han hagut de fer-ho entre ells mateixos, entre el grup, no han pogut, diguéssim, trobar-se amb altres. Però a part d'això, la veritat és que han sortit molt contents i aparentment l'organització ha estat molt